Aquesta setmana enamorats de la lluita contra la pobresa. Justament, aquest va ser un dels motius que va sonar ahir l'Isi al Palau de la Música, amb una implicació molt directa del barri del Raval. Correcte, era un concert que anava a benefici de la Fundació Raval Solidari i va aconseguir reunir grans veus de la lírica. La gran Ainhoa Arteta, Josep Bros al tenor, Stefano Palacci i Àngel Òdena, que van interpretar, a més, obres d'òperes i duets molt coneguts per fer gaudir al públic. També s'hi va afegir... per tots els públics, si podríem dir, no era només per experts... No, això era un concert al que tu anaves i si et compraves la teva entrada normal del Palau, que van d'entre els 18 als 60 euros, aquesta entrada anava íntegra a la Fundació Palau Solidari. Aquí veiem els nens del cor mitjà i infantil de l'Orfeo Català, que de seguida es van apuntar a participar amb el We Are the World, We Are the Children, que Ainhoa Arteta, Josep Bros no van dubtar en cap moment en afegir-se a aquesta cançó de final de concert. Va ser un concert molt bonic, una gran oportunitat per escoltar les àrees més conegudes d'òperes com la Bohème o el Barber de Sevilla, però que a més tenia un objectiu solidari. La Fundació Raval Solidari és una fundació que destina i subvenciona 3 entitats del Raval: Acció Social Montalegre, Braval i Terral. Per què aquestes 3? Perquè així es distribueixen molt millor la feina. Heu de pensar que només al barri del Raval hi viuen gairebé 50.000 persones. Això és la població equivalent més o menys de Vic o de Figueres. Tot això a Barcelona, barri del Raval. Tot això en un barri que, com ja sabeu, històricament té moltes especificitats, té un índex d'immigració molt alt i un barri on la pobresa no n'ha sortit mai, ni en aquesta època que se suposa que tots vivíem tan bé. El barri del Raval continua tenint un problema crònic de pobresa i de desestructuració familiar, de convivència, de moltes altres coses. I en aquestes associacions que ara comentava justament la Lisi feien i fan una feina en silenci molt important. El Terral, en aquest cas, pensada per les dones en exposició social. Exacte, tu ho coneixes bé, Helena, perquè hi has sigut. Vaig tenir oportunitat d'estar dinant amb les companyes que treballen allà i la veritat és que és admirable, no? Perquè, bé, falten mans, hi ha moltes persones voluntàries que van allà a donar els coneixements que tenen, potser són persones que han quedat en un moment donat a l'atur, però tenen uns grans coneixements d'informàtica, van allà i ensenyen informàtica, català, és que el món dels voluntaris, anglès, quanta feina fa. A persones que en un moment donat tenen... Dones de qualsevol edat, parlem de dones i parlem de nenes. Aquest és un treball específic per les dones del Raval. Llavors hi ha l'associació Braval, que s'encarrega dels joves. Aquest és un projecte més socioeducatiu, d'omplir el temps que aquests nens potser destinarien a estarien al carrer moltes vegades, perquè no tenen pares a casa. Desatesos, perquè són nens que els seus pares moltes vegades tenen 3 i 4 feines per poder tirar la família endavant. I llavors l'Acció Social Montalegre, que es dedica a veure quin és l'entorn d'aquests nens i ajudar les famílies en si. Penseu que tenen directament 2.500 famílies, que això al Raval ho podeu multiplicar per 3 o per 4 membres cada família, per tant, són moltíssimes persones, però queda encara molta feina per fer, perquè amb la crisi tot això s'agreuja i les fundacions organitzen concerts com el d'ahir per fer una recapta extraordinària. Ara en parlem molt de la pobresa per la situació que vivim, però vostès fa molts anys ja que hi treballen, amb aquesta realitat. Bueno, fa 14 anys que nosaltres no fem altra cosa que intentar millorar la molta pobresa que tenim al barri. Si tinguéssim més voluntariat, atendríem a molta més gent, perquè hi ha hagut moments que hem arribat a tenir 600 i pico de persones en llista d'espera. Tots teniu agendes molt complicades, però us heu posat d'acord per venir sí o sí en aquesta gala. Bueno, jo penso que sempre hem d'estar a punt per fer projectes d'aquest tipus, no? Són varis els que hem anat fent al llarg dels anys i penso que sí, que quin moment més maco de poder transportar a través de la música, de fer conscient a tanta gent de les necessitats d'altres persones, ¿no? Además, creo que tenemos que ser conscientes de que tenemos necesidades aquí, propias, cerca de casa. Quizá transformar el problema en un beneficio, en que está aquí, en el centro, y que se pueden sacar muchísima gente adelante. Crec que és importantíssim que la solidaritat, no tant la caritat, perquè jo la paraula caritat no m'agrada,
M'agrada la solidaritat i crec que és molt important que nosaltres estem en això. Què podrem escoltar aquesta nit? Coses maques, àries maques, duos també d'òpera. Som tots molt amics i serà una festa per nosaltres. I esperem que pel públic també. Sí, els de la Fundació estaven encantats perquè les 2.000 entrades que queben al Palau, venudes. Doncs feines que es fan des de fundacions diverses, entitats, voluntaris, molt important tota aquesta feina, el que dèiem ara, i tenim més exemples. En veurem molts al llarg de la marató aquest diumenge, aquí a la Marató per la Pobresa de TV3.